Kant està considerat un dels pensadors més importants de la història de la filosofia. Va ser un defensor de la Il·lustració, un corrent de pensament que criticava la mentalitat de l'Antic règim i pretenia que l'home assolís l'autonomia en tots els àmbits de la seva vida, sense cap coacció. Segons Kant, l'home té una eina bàsica, la raó, a través de la qual pot aconseguir sortir de la seva minoria d'edat entesa com la incapacitat de servir-se de la pròpia raó. Hem de tenir el valor de pensar per nosaltres mateixos, i és precisament aquesta idea la que dóna sentit a l'expressió llatina que va popularitzar Kant, sapere aude, atreveix-te a pensar, a saber. Partint d'aquests principis, Kant va desenvolupar la seva teoria. Segons ell, la filosofia bàsicament ha de respondre a tres preguntes. Què puc conèixer? Què he de fer? I què més per més esperar? I, en resposta a aquestes, Kant va escriure la seva obra filosòfica, de la qual destacarem tres llibres. La crítica de la raó pura, la crítica de la raó pràctica i la crítica del judici. Cadascun d'aquests llibres és una resposta a les preguntes plantejades. A la crítica de la raó pura analitza la qüestió de la possibilitat i els límits del nostre coneixement. A la crítica de la raó pràctica tracta els temes ètics. Finalment, a la Crítica del Judici desenvoluparà les qüestions relacionades amb la religió, tema que no tocarem en aquest esquema. Per tant, aquestes tres preguntes es poden resumir en una qüestió antropològica més essencial. Què és l'home? Tot i això, com que en la seva exposició analitza totes aquestes qüestions per separat, aquí respectarem el seu ordre. A la crítica de la raó pura, Kant desenvolupa el tema del coneixement. Bàsicament, podem parlar de dues motivacions a l'hora de construir la seva teoria. Kant va rebre una educació exclusivament racionalista, però, segons ell, l'accés de confiança amb la raó havia abocat el racionalisme cap al dogmatisme. De fet, ens explica que va ser la lectura dels empiristes britànics, en especial la de Hume, la que el va fer despertar del somni dogmàtic i el va impulsar a escriure. Amb aquesta doble perspectiva, Kant va poder veure que les dues orientacions tenien els seus problemes, ja que l'empirisme extrem de Hume conduïa inevitablement cap a l'escepticisme. Davant d'aquests corrents, Kant adoptarà posicions alternatives, Enfront l'empirisme i el racionalisme, Kant adoptarà una postura criticista i enfront al dogmatisme i l'escepticisme adoptarà una postura a Després veurem en què consisteix això. En base a aquestes posicions, va idear el seu mètode de coneixement. Kant l'anomena mètode transcendental i l'explica com un gir copernicà. Segons ell, fins al moment, les teories del coneixement estaven centrades en l'objecte de coneixement. La pregunta bàsica era què coneixem? Però Kant desplaça l'interès de l'objecte cap al subjecte. En aquest moment, la pregunta canvia. El que li interessa saber és què necessita el subjecte per convertir-se en subjecte de coneixement. Què necessita el subjecte per poder conèixer? Kant està convençut que el coneixement i la ciència són possibles, però és necessari demostrar-ho. Com que totes les ciències expressen les seves teories en forma de judici, cal una revisió prèvia dels tipus de judicis. Tradicionalment, s'han distingit quatre tipus de judicis. Els judicis a priori, són aquells la veritat dels quals no depèn de l'experiència. A priori significa abans de l'experiència. Els judicis a posteriori, en canvi, són empírics, depenen de l'experiència. Els judicis analítics són aquells que el predicat ja està inclòs en el subjecte. I els judicis sintètics són aquells que el predicat no està inclòs en el subjecte. Els filòsofs anteriors havien relacionat, per una banda, els judicis a priori amb els analítics, ja que els dos tipus de judicis són universalment vàlids, i per l'altra, els judicis a posteriori amb els sintètics, perquè, tot i no ser universals, aporten informació i ens permeten ampliar el coneixement. Però Kant aquí introdueix un canvi. Els judicis científics han de ser universalment vàlids i extensius. La ciència ens ha de permetre ampliar el nostre coneixement i fer-ho d'una forma segura. Per això, el tipus de judicis pels quals s'interessarà Kant són els judicis sintètics, que aporten informació, i a priori, que són universals i necessaris. A partir d'això, Kant analitza l'acte de coneixement. Segons ell, hi ha tres facultats implicades en aquest acte. La sensibilitat, l'enteniment i la raó. Encara que quan coneixem aquestes tres actuen de forma conjunta, Kant les estudia per separat i dedica un apartat de la crítica de la raó pura a cadascuna d'elles. L'apartat de la sensibilitat correspon a l'estètica transcendental. L'apartat de l'enteniment a l'analítica transcendental. I el de la raó a la dialèctica transcendental. I com que del que es tracta és d'analitzar la possibilitat del coneixement i de la ciència, el que hem de fer és preguntar-nos per la possibilitat dels judicis sintètics a priori en diferents disciplines científiques. D'aquesta manera, Kant reformula la pregunta inicial. Són possibles els judicis sintètics a priori en matemàtiques, en l'anàlisi de la sensibilitat, en física, en l'anàlisi de l'enteniment, i en metafísica, en el de la raó. Anem a veure com ho desenvolupa. L'estètica s'ocupa de la sensibilitat, que és la capacitat de rebre representacions. És una facultat essencialment receptiva. Què fa falta perquè la sensibilitat actui? Què necessitem perquè una cosa sigui intuïda, percebuda? Doncs necessitem que estigui situada en un espai i en un temps. Qualsevol sensació es dona en un espai i en un temps determinat. L'espai i el temps són les estructures que fan possible tenir qualsevol impressió, sensació o experiència. No podem conèixer res fora d'aquests. Per això Kant ens dirà que són les formes pures, són els a priori de la sensibilitat. Està clar que nosaltres no podem percebre res sense l'espai i el temps, però podem preguntar-nos què és la realitat sense l'espai i el temps? Tot i que humanament és impossible conèixer sense aquestes formes, ens podem imaginar una altra realitat, la realitat en si. I aquesta classe de realitat és el que Kant anomena no-human, que per definició és incognoscible. Així, els judicis sintètics a priori en matemàtiques són possibles perquè es basen en l'ordre que l'espai i el temps proporcionen al nou human. La pregunta es respon afirmativament. Kant ens dirà que les matemàtiques són essencialment geometria i aritmètica i l'espai possibilita la geometria i el temps l'aritmètica. Un cop localitzades les primeres estructures a priori del coneixement, Kant continua amb l'analítica transcendental. La suma del noumen i de l'espai i el temps produeix el que Kant anomena fenomen, que és el que percebem. El nostre coneixement, però, no es limita només a la percepció. Necessitem classificar les sensacions perquè siguin intel·ligibles, comprensibles, i aquesta és la tasca de l'enteniment. Kant ens dirà que l'enteniment ordena les dades de la sensibilitat a través de les categories. Les categories són els conceptes purs, buits de contingut. Són les maneres que té l'enteniment d'organitzar els fenòmens. Un exemple d'aquestes és la categoria de causalitat, que ens ajuda a entendre que qualsevol fenomen que percebem té una causa. Un altre exemple és la categoria de substància, que ens ajuda a classificar la realitat percebuda de manera que puguem distingir les coses, els objectes o els éssers diversos i les seves característiques. Kant ens dirà que en total hi ha 12 categories diferents. Totes són conceptes a priori de l'enteniment i això significa que no són perceptibles. És en aquest moment en què Kant critica l'empirisme radical de Hume. No tots els elements que participen en el nostre coneixement provenen de l'experiència. Els a priori del coneixement són reals i són necessaris per poder conèixer. Amb aquesta anàlisi, Kant invalida les crítiques de Hume al principi de causalitat i a la substància, i torna a respondre positivament a la pregunta de l'analítica transcendental. Els judicis sintètics a priori en física sí que són possibles, i això valida la física com a ciència, ja que aquesta s'ocupa d'explicar l'origen i les causes dels diferents fenòmens. Finalment, Kant, en la dialèctica transcendental, examina la raó humana aquest cop respondrà negativament a la pregunta. No són possibles els judicis sintètics a priori en metafísica. La metafísica, així, no és una ciència. Anem a veure per què. L'enteniment produeix categories. I la raó el que fa és produir idees. Quin tipus d'idees? Doncs bàsicament tres. La idea d'ànima, la idea de Déu, i la idea de món. La raó genera aquest tipus d'idees perquè té tendència a buscar l'incondicionat. El problema és que no hi afegeix cap contingut empíric i per això la metafísica no pot ser considerada una ciència. Si la raó intenta donar un ús constitutiu a aquestes idees, aleshores es produeixen les il·lusions. Llavors, quina funció tenen les idees de la raó? Kant ens dirà que la seva funció és regular el coneixement, ja que el paper de recerca és bo i és útil per la ciència, però en cap cas poden constituir elles un coneixement en si. Per això mai poden tenir un ús constitutiu, només un ús regulatiu. Així, en la conclusió de l'anàlisi del coneixement, Kant assenyala els límits de la raó. Per això, a la crítica de la raó pràctica, ens dirà que s'ha vist obligat a suprimir el saber per fer lloc a la fe. Però per entendre una mica més aquesta qüestió, hem d'entrar en la seva teoria ètica. Kant vol trobar un referent moral racional. Vol formular una ètica universal. I per fer-ho, parteix d'uns principis. Les idees que no podien constituir un coneixement en la raó pura, són, paradoxalment, les condicions de possibilitat de l'ètica. Són els postulats de la raó pràctica. Per construir la seva teoria ètica, Kant estableix aquests principis. L'existència d'un ànima immortal, l'existència de Déu i el més important de tots, l'existència de llibertat en el món, ja que sense llibertat la moral és impossible. Partint d'aquests principis, Kant farà una sèrie de distincions. Per una banda, distingeix les ètiques autònomes de les heterònomes. La característica principal de les autònomes és que són ètiques lliures. En canvi, les heterònomes busquen el motiu de la voluntat en una cosa externa a aquesta, tal com una definició del bé o de la felicitat. Per altra banda, també ens dirà que no és el mateix Actuar per deure que fer-ho d'acord amb el deure per tant només tenen valor moral els actes que es fan per deure. per això ens dirà que una voluntat que actua per deure és una voluntat bona quan actuem per deure, no perseguim cap interès particular en canvi, quan actuem d'acord amb el deure ho fem per interessos propis. actuar per deure és la necessitat d'actuar per reverència a la llei moral. I aquesta llei s'expressa en forma d'imperatiu. És el que Kant anomena l'imperatiu categòric. L'imperatiu categòric també s'ha de distingir d'altres tipus d'imperatius, com l'hipotètic. Aquest ens convida a actuar per aconseguir una finalitat x actuem buscant un premi o intentant evitar un càstig. En canvi, l'imperatiu categòric és un principi objectiu. Ens dona una pauta de conducta basada en principis com la universalitat i la humanitat. Ens diu que actuem com creiem que ho hauria de fer tothom. Obre només segons aquella màxima que puguis voler que es converteixi alhora en llei universal. L'imperatiu categòric és incondicionat, perquè la voluntat moral no pot estar condicionada per res, ha de ser autònoma. L'ètica autònoma ens diu com ens hem de comportar, com hem d'actuar en tota situació. En canvi, les heterònomes especifiquen què hem de fer. Perseguir la felicitat, la virtut, el plaer, el bé comú, etcètera. Kant ens dirà que les ètiques anteriors s'havien equivocat en això. Totes buscaven el motiu de la voluntat en una cosa externa. Totes elles són, per tant, materials. De la mateixa manera, els actes fets d'acord amb el deure i els imperatius hipotètics segueixen aquest esquema. I per això, per Kant, no poden ser morals. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Kant.